Estar al món, espais de resistència, parteix del concepte de Heidegger, estar al món, que significa que l'ésser manté una relació molt activa i molt directa amb l'espai que habita, no? A partir d'aquí em va recordar molt a totes les persones que viuen en indrets que pateixen èxode rural, despoblament, l'envelliment de la població, però que segueixen apostant per viure i per defensar aquests llocs. A partir d'aquí vaig contactar amb la Clàudia i el Salus, que són... La Clàudia viu a Falset i el Salus viu a Porrera, i són dues persones que viuen l'èxode rural d'una manera o amb una concepció diferent. Llavors va ser com confrontar també aquestes visions i parlar una mica sobre aquesta forma de resistència, no?